L'Anabel és una de les dues conductores que hi ha al servei de bus urbà de Granollers. Fa 7 anys que va començar a treballar en aquesta professió, habitualment ocupada per homes, però ella això no la va tirar enrere. Li agrada conduir i de seguida va començar la formació per arribar a ser conductora d'autobús. Què me animó? Sobretodo que me gusta conducir y bueno, mayormente fue hablando con un excompañero donde yo trabajaba antes, que no tenía nada que ver con esto, y me dice, si te gusta hacer algo diferente a esto, piénsatelo, me gusta conducir, bueno, pues, ¿y por qué no te lo has pensado en esto de autobuses? Y fue ahí cuando pensé, ostras, pues, es posible que pueda hacerlo, y fue lo que me animó. Ara l'Ajuntament de Granollers ha decidit organitzar un curs de conducció d'autobusos només per dones. Per aquest motiu ha signat un conveni amb l'empresa de Caldes Segalers, on les alumnes podran fer les pràctiques. I, de fet, la mateixa empresa s'ha compromès a contractar el 60% de les dones que superin el curs amb èxit. És un acord en el que tothom hi guanya i que, sobretot, va adreçat a que les dones que estan aturades trobin una altra via, una via de formació i una via de després d'integrar-se en el mercat de treball amb un col·lectiu que és sobretot més masculinitzat i per tant que hi poden entrar moltes dones i poden ocupar un espai que fins ara no tenien. El curs començarà al març i consta de 192 hores. Les interessades a fer-lo han d'adreçar-se a la Masia de Tres Torres de Granollers.